Ja estem tots aquí, suposo de restaurant, que mañana Sant Andreu, benvinguts a la millor competició escolar d'Europa, benvinguts a la Copa Col·lectiva Barcelona. Bé, avui poca cosa us direm al polió, que no sapigueu. Avui teníem amb nosaltres a la meva àvia, que té 94 anys, ella va estudiar a l'Estonac, al País Basc, i li feia molta... Exacte. Li feia molta il·lusió venir al partit, li feia la quejada que fem, que és per tots, així que ella us dirà unes paraules i al final ho farem per tots. Endavant, Iaia. Però vull dir que si no hi hagués això de perdre, hauria de canviar molt, perquè si no hi ha perquè hi hagi un equip que jugueixi a jugar, han de ser dos, i tan important és un com l'altre, o sigui que el que ens estimem, que no es posi trist més tant per l'altre, o sigui